Tot procés d'elaboració de formatges artesanals comença així, alimentant el bestiar que ha de produir la llet. Cada dia hem de tenir les menjadores plenes. Bueno, a part del pintor hi posem palla i els deixem ben arreglats. I a la tarda tornar-hi. Perquè mengem molt. En aquesta granja, a prop de Cardedeu, fa molts anys que la munyida es fa automàtica. Tenen 60 vaques que produeixen diàriament 1.800 litres de llet. I fa molts anys, també, que la converteixen en productes derivats com matons i formatges. Aquest altre procés comença així. La de Can Bordoi és una explotació familiar que pasteuritza la llet de les seves vaques. També fan servir llet de cabra que la compren a ramaders de la zona. Aquí estem fent un formatge de cabra, un semicurat, i hem abocat llet en aquesta cuba d'aquí gran. I després d'abocar-hi la llet hi hem tirat uns ferments que farà fermentar el formatge i li hem tirat un quall. Aquest quall el que fa és quallar la llet i després, quan ja està ben quallada, es talla. I aquí, després d'haver-se remenat un temps, l'hem abocat aquí a sobre la taula i aquesta taula és un colador. Aquí és on se separa la matèria sòlida de la llet, que seria el que és el formatge, i la matèria líquida, que en diuen xerigot. Una pasta semblant és la que a Can Bordoi també utilitzen per fer el mató. Em passen la llet i quan arriba a temperatura de 73-74 graus tirem el cloruro càlcic. I després anem remenant i el deixem reposar uns 5 o 10 minuts. I ja es pot mullar el mató. Es posen mollos a diferents mides. Ma germana me'n va ensenyar. Ma germana em van aprendre a Cardedeu i després ens en va ensenyar a nosaltres. Amb el temps, a partir del mató, han anat elaborant productes derivats com el flam, els pastissos de formatge o els iogurts de diferents sabors. Els venen a l'agrobotiga que tenen a la seva granja. Va ser l'any 85, aquest farà 30 anys, que vam començar a envasar la llet. Vam començar a fer-nos els nostres productes. La llet va ser el primer producte. I llavors, a poc a poc, vam començar a introduir el mató, el formatge fresc, sí. I repartíem per la zona, a Cardedeu, repartíem a domicilis, vale? Llavors a poc a poc anàvem ampliant les rutes a Granollers i llavors ja va ser l'any 95 que ens vam començar a endinsar amb els formatges. D'aquest? D'aquest, sí. Sí, un trosset d'aquest. Sí. Un trosset d'aquest. Mentre la Maria Àngels despatxava, a dins l'obrador ja tenen la pasta del formatge a punt per posar els motlles. I posem aquesta gassa, com veieu aquí, perquè ens ajudarà després primer a voltar el formatge i després ens permet que el formatge ens quedi llis a la seva superfície i ens ajudarà després a l'hora de madurar-lo a fer crosta. El que farem ara serà voltejar-los i carregar-los a la premsa. La finalitat de voltejar el formatge és perquè, com veieu, el formatge ha quedat ja una miqueta compactat, és perquè posem la gassa ara sí ben tensada amb la finalitat de que a l'hora de premsar la gassa no se'ns fiqui dintre del formatge i ens el faci malbé a l'hora de desemmotllar-lo, d'acord? Llavors el que fem ara sí és estirar bé la gassa, que quedi ben tensada tot arreu i li posem la capa de dalt. Una vegada ja està així, ja està preparat per posar-li la tapa. Seria la tapa del motllo i encaixar-la. I ara el formatge tal qual està ara mateix, que el col·locarem en aquesta premsa i a la premsa el que anirà fent és anar apretant el formatge i per aquests forats del motllo vagi traient la resta de xerigot que hi pugui quedar. I després d'escorres a la sala de premsa, els formatges encara els queda un darrer bany amb aigua i sal perquè agafin gust. Tenim una banyera amb aigua i sal, a una concentració del 20%, i els deixem aquí unes 5-6 hores per quilo.
per quilo de formatge. Val? Llavors, quan ha transcorregut aquest temps, els traiem, de la banyera i els deixem assecar aquí mateix uns 2, 3, 4 dies màxim abans de passar-los a la càmera de maduració. Aquí els tenim un període que va entre els 30 dies mínim, que és a partir de la data de qual els podríem treure, fins a 60 dies màxim. I mica en mica va adquirint aquest pèl de gat, que en diuen, i cada setmana els anem girant i anem fregant aquest pèl, perquè si no seria molt voluminós. La clau d'aquesta petita explotació és que l'obrador és al darrere de la botiga. Els productes han de recórrer ben poca distància per arribar als consumidors. No, ja està.